tot un partit que allà vam perdre de 40 punts i aquí el vam preparar una mica millor. No vam perdre tantes pilotes, vam aconseguir estar dintre del partit tots els 40 minuts i vam aconseguir perdre només 11 pilotes, que va ser quasi el rècord de tota la temporada, i vam poder estar dintre. És un equip que no té pivots molt altes i vam poder lluitar amb les nostres pivots contra elles, però una mica la veterania, l'encert amb els triples, vam fer 1 de 8, elles 7 de 19 i va marcar una mica la diferència el tiro de fora.